La sorra ja està a lloc. Operaris de l'Ajuntament adequen i preparen l'espai del Pinar del Perruquet a la Pineda, on s'erigirà el tradicional pessebre de sorra monumental que cada Nadal presideix la celebració de les festes a Vilaseca. Els artistes començaran a esculpir les figures aquest dissabte amb la voluntat que l'obra estigui enllestida el 8 de desembre. Construirem un pessebre de sorra de 200 metres cúbics d'arena, el qual seran treballats per 7 escultors professionals de diferents orígens, des de Letònia, Dinamarca, Txèquia, Països Baixos i de Catalunya, entre d'altres llocs. I podrem veure una transformació d'un espai d'uns 300 metres quadrats, no? I que es convertirà en un monument de pessebre. Al voltant del pessebre de sorra s'obrirà també l'habitual fira d'artesans i es programaran activitats que inclouran, entre altres, música i nadales. Seran només una part de la cinquantena d'activitats programades a diferents espais del municipi amb la participació de diverses entitats locals. Espais de Nadal, diferents obres corals que enriquiran l'oferta tant cultural com de lleure per al municipi de Vilaseca i tots aquells que ens visitin, i crec que ens faran i ens posicionaran dins de la Costa Daurada com una ciutat amb molta projecció per les festes de Nadal. Les propostes inclouen les més tradicionals, com els pastorets, l'home dels nassos o el concert de Sant Esteve. Entre elles també destaquen les vinculades a l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Com a novetat, enguany també s'habilitaran espais on els seus patges recolliran les cartes dels nens a la Plana i la Pineda. Són punts que s'afegiran al situat al castell de Vilaseca, ja preparat per l'arribada dels Reis el dia 5 de gener en un acte que TAC12 retransmetrà en directe.